Quan arriba Nadal, una flama s'encén. Què us penseu? Prou s'ho val, és la llum de Nadal. Fa molt i molt temps, quelcom va passar, Josep i Maria es varen casar. Maria esperava de Déu tenir un fill, però cap a Betlem van haver de sortir. I com hi anirem? Va dir el bon Josep. A sobre d'un ase gran via farem. Ja era ben fosc quan van arribar i amb ganes buscaven poder reposar. No hi ha cap posada, de gent és tot ple, només un pessebre tindrà el fill de Déu.
Tot és ple de joia, quin goig, quin delit. El fill de Maria neix a mitjanit. Un àngel de Déu del cel arribà i la bona nova pel món escampà. Josep preguntava: I com es dirà? Jesús, diu Maria. el Messies serà. Els pastors van deixar de seguida els ramats i corrent van anar a adorar el neonat. Quina alegria, Jesús ha nascut! Un petit xai per present li ha dut. Vingueren d'Orient, 3 màgics, 3 reis. Portaven saviesa, portaven presents. I com hi arribaren? Algú m'ho pot dir? Una estrella en el cel, tots ells van seguir. L'estrella de Betlem els ha il·luminat. És la llum del pessebre. És la llum de Nadal!